Delta de l'Ebre, a banda de ser un ecosistema únic, és també un ecosistema fràgil, sobretot per les inclemències climàtiques. De fet, en els darrers 20 anys s'ha perdut més d'1,5 quilòmetres de costa. Les conseqüències de tot plegat són catastròfiques, no només a nivell ambiental, sinó també pels habitants del Delta. Ara fa 6 anys naixia la taula de consens. Tots els ajuntaments i les dues comunitats de regants varen consensuar com protegir el Delta. I plegats hem dissenyat l'estratègia Delta, un full de ruta que compta amb tothom, amb els arrossaires, amb els pescadors i pescadores, amb els aqüicultors, amb els caçadors, amb els regants, amb les administracions locals i també amb el govern de la Generalitat. És un model de cohesió en base a la sostenibilitat. El Delta, doncs, no entén de colors polítics i per això la creació fa poc més d'un any de la comissió bilateral que en aquesta moció tornem a exigir, tal com ja hem reclamat a la ministra Ribera en més d'una ocasió, perquè es reuneixi mínim 2 vegades a l'any i en presència també del territori. Ni més excuses, ni més projectes, ni més deslindes, ni més mentides per part de l'Estat, perquè només aquells que coneixen el temps i el desgast que costa reconstruir després de cada temporal, l'esforç, el temor, l'ansietat i les llàgrimes que comporta tant patiment, poden entendre aquesta lluita.